Míster, fa mal aquesta derrota? Totes les derrotes fan mal, i aquesta va ser a casa i un dia que era una mica especial i molta gent, tothom estava molt il·lusionat, clar que fa mal. I bé, ens ho hem d'aixecar, no? Crec que ha estat un partit complicat des del primer moment en què ens enfrontàvem amb un rival de molta qualitat i ha sabut interpretar bé el partit, aprofitar aquest gol matiner afortunat que han fet i a nosaltres ens ha costat el nostre joc i al final el partit s'ha anat agratant a poc cada vegada més. Ha pesat massa aquest gol al minut 2 en la motxilla? Jo crec que ha sigut molt determinant perquè nosaltres ja tota la temporada ens costa a casa aconseguir gols i davant d'un rival que a més està molt ben organitzat defensivament i que és molt perillós quan surt a la contra, doncs ens ha suposat un pes afegit. I en el partit hi havia molta tensió, doncs amb el gol en contra ho hem intentat i crec que la primera part ens ha faltat intentar ficar una mica més pilotes més dins, procurar no fer un joc tan frontal, però no era fàcil i el rival s'ha defensat bé, crec que han tingut alguna opció amb algun xut exterior, però no hem sabut en tot cas fer-los mal. La segona part crec que hem sortit molt bé, els minuts hem estat en alguna acció per banda de Jiménez, jo crec que estàvem molt a prop de l'empat, però ha arribat aquesta contra ben jugada per part d'ells i aquest segon gol que ens ha acabat d'esfonsar una mica. Tot i que l'equip ha donat tot el que tenia, ha fet un esforç en quant a actitud, entrega elogiable i el que ens ha faltat és l'encert. No es pot discutir aquesta entrega, no es pot discutir tampoc que el gol inicial ha marcat el partit, però sens dubte avui el valoraràs superat en totes les facetes de la responsabilitat. Jo crec que se li ha posat el partit molt de cara i sí que és veritat que el Badalona ha jugat tranquil i ha sabut aprofitar les seves armes, té gent de molta qualitat a dalt, amb espais encara són més perillosos i també en l'estratègia és un equip molt alt, molt poderós i també ens ha constantment amenaçat, però tampoc crec que hagi estat tan superior. En tot cas, al final del partit, ja arrel de l'expulsió, sí que ha sigut còmode per ells, però fins al 2-0 hi ha hagut un partit jo crec igualat i que hem estat a punt de ficar-nos una altra vegada dins d'ell. El segon cop sí que la superioritat del Badalona ha estat més clara. Però és que les ocasions del Badalona han sigut avui molt clares, no? Dos pals i dos pilotes que han tret els jugadors des de la mateixa línia. Sí, però bé, les jugades clares han estat pilota aturada, que són realment molt forts i ens han fet patir, i contraatacs. És evident que és un molt bon equip i que avui, repeteixo, la necessitat nostra d'anar una mica més a dalt i d'intentar buscar aquest empat ens ha fet deixar espais i sobretot a la segona part les ocasions han sigut contres molt clares quan ja l'equip estava arriscant i estava una mica descol·locat. Míster, tu has dit que han combinat poc. El fet que juguéssim molt al futbol directe és perquè el rival ens ho ha obligat a fer-ho o perquè nosaltres buscàvem alguna mena de doble jugada? No, nosaltres intentem escollir la millor opció i si podem intentem arribar a combinar a dalt. Va ser que quan no venia el rival t'apreta, quan no veus l'opció clara per dins, doncs intentes un joc més frontal, però tampoc l'hem fet amb precisió. S'havia de jugar amb pilotes una mica més diagonals. I els nostres jugadors de dalt sempre han rebut molt d'esquena a la porteria, molt pressionats i el rival defensivament ha estat molt sòlid. Tot i que hem tingut algunes possibilitats, no hem sabut treure'n profit. Però crec que és un mal partit fluix, condicionat per aquest primer gol i a partir d'aquí el que hem de fer és mirar endavant. Sobretot això. La gravadora de Carles de Jiménez, amb la jugada de l'expulsió. Al marge de l'expulsió. No, en la jugada de l'expulsió. Sí, això és una pena perquè crec que hem de ser prou suficientment tranquils com per valorar que la Lliga continua, que queden partits i que no tot s'acaba aquí. Pots perdre un partit, com tothom ha perdut a casa partits, però hem d'intentar tenir més tranquil·litat i de passar-hi en diversos casos. En tot cas, una mostra també que tots els jugadors ho donen tot i les derrotes fan mal, i un moment d'impotència ha perdut una mica el control, tot i que no he vist bé, però tampoc no crec que hagi sigut
acció molt fora de mida, però en tot cas si l'expulsió s'equivoca. Però és que les transicions són un llast, aquesta temporada. Sí, ens està passant una mica factura i és una qüestió més d'autocontrol, que insistim però que a vegades dir-ho en fred no serveix de res, és en calent que s'ha de saber controlar això. Emili, sortim autocars el partit d'avui, però queden 15 punts en joc. Tal com està la categoria d'igualtat, és a dir, no s'ha descartat absolutament res, suposo. No llanço la tovallola, suposo. En absolut, crec que la lectura final que podem fer és que un bon equip ens ha superat avui, l'hem de felicitar i reconeixem algunes errades, i a partir d'aquí són 5 partits que tenim per davant que hem de disputar al límit i quedar el més amunt possible. Són 3 punts encara en el quart lloc i està clar que l'equip s'aixecarà d'aquesta i intentarà divendres donar el millor de si mateix. Que també està clar que la categoria és dura, és exigent, la Badalona és un dels equips amb més pressupost, també lluitava per estar dalt. Era un partit de cara o creu i ens han estat encertats i res més, però hem de seguir lluitant perquè tot encara està molt ajustat. Miri, sap greu pel públic, perquè avui tornava a engrescar-se amb l'equip, hi havia ganes de veure futbol i de veure Lleida, sap greu per ells. Sí, perquè disposar d'un ambient com el que hi havia avui, doncs els jugadors s'ho han guanyat al llarg de moltes setmanes, de molt esforç, i era un dia jo crec que premi per tots els jugadors, però a la vegada teníem molta ambició i estàvem molt il·lusionats en tirar el partit endavant. Però bé, els partits són amb rivals d'un nivell alt i comences amb un gol en contra molt desafortunat, doncs es fa difícil, una mica com el dia del Barça, el dia que més necessitàvem la victòria, doncs a la primera o amb una acció ja trobes sota el marcador i el rival ho sap aprofitar. És un camp gran, estava en molt bon estat i això també, quan has de, per jugar al contraatac, jugar amb espais, amb ells els beneficia. Has tingut l'oportunitat de parlar amb Gavan per demanar-li què ha pensat en el moment d'anar a refusar aquella pilota i què ha passat perquè la connectés com la connectat? Sembla perquè no n'ha rematat de gol. No n'hem parlat, però és un jugador jove, impulsiu, que té un amor propi i un coratge fantàstic. Hi havia com és l'errada al principi de la jugada i ell ha tornat a 200 per hora a recuperar la posició i amb la mala fortuna que jo crec que al moment que recolzava el peu li ha vingut la pilota. Jo crec que és... que també tenim un equip amb jugadors joves i que tot això s'ha d'anar aprenent, a tenir aquest punt de tranquil·litat a vegades que et fa resoldre millor la situació.